Olot ha gaudit d'un 70,5% d'ocupació turística a l'agost, un 8,5% més que l'any passat i un 20% més respecte del 2010. L'augment de l'ocupació s'ha notat a l'atenció al visitant que s'ha fet des de l'oficina de turisme. L'Ajuntament preveu inaugurar durant la Fira de Sant Lluc la nova oficina que comptarà amb una botiga de productes turístics relacionats amb la ciutat. Benvinguts a les notícies. Aquesta és la primera informació del dia que té altres informacions. Perquè segueixin arribant visitants i consumidors al centre de la ciutat, una vintena de botigues s'han sumat a la campanya per atraure consumidors fins a la plaça Mercat i al seu entorn, facilitant-los l'aparcament gratuït. Per cada compra, amb un import mínim de 9 euros, es pot demanar un val descompte per una hora d'aparcament gratuït. Els vals es poden acumular fins a un màxim de 4 hores i per cada dos vals es dona, a partir d'ara, una targeta amb regal assegurat. Argelaguer ha aprovat a través d'una votació popular la construcció de la seva nova zona d'aparcaments, amb capacitat per a 15 places, el casc urbà del poble. El sí a l'aparcament ha guanyat en un 74% dels 143 habitants que van participar en la consulta. I en esports, la Unió Esportiva Olot ha sabut aprofitar les circumstàncies del mercat de fitxatges per fer-se amb els serveis del davanter Alberto Perea, procedent de la segona A i amb experiència a primera. El club olotí facilitarà la sortida del jugador al gener si arriba una oferta de la Lliga Adelante. Mentrestant, intentarà convèncer el jugador perquè es quedi tota la temporada. Ho hem dit a l'inici de l'informatiu, l'ocupació a Olot durant el mes d'agost ha estat d'un 70,5%, gairebé un 9% superior a l'any passat. Es manté el percentatge de turistes procedents d'estats com Holanda o el Regne Unit i es recupera el turisme francès. Les dades animen a l'Ajuntament d'Olot a seguir treballant en la promoció turística de la ciutat. Olot ha tingut una ocupació turística d'un 70,5% a l'agost, un 8,5% més que l'any passat i un 20% més respecte del 2010. Les dades se sumen a l'augment de vendes que s'ha notat en espais comercials com la plaça Mercat d'Olot. L'Associació de Placers assegurava fa uns dies que durant l'agost el nivell de vendes havia augmentat un 50% respecte al mateix període de l'any passat. En general, doncs, tot el que és l'activitat més turística i comercial ha estat un mes extraordinari, que ens anima a continuar amb tota la promoció que estem fent a la ciutat. Un 33% dels turistes d'aquest agost procedien de països europeus. Olot manté l'atracció sobre turistes procedents d'estats com Holanda o el Regne Unit i està recuperant també el turisme francès. Es torna a notar un increment del visitant francès que ha tornat altre cop, jo diria no només a Catalunya, sinó particularment també a la Garrotxa. L'augment de l'ocupació s'ha notat a l'atenció al visitant que s'ha fet des de l'oficina de turisme. Les visites a l'oficina s'han incrementat en un 2%. L'Ajuntament preveu inaugurar durant la Fira de Sant Lluc la nova oficina, que comptarà amb una botiga de productes turístics relacionats amb la ciutat. Serà una botiga que hi haurà més de 50 referències de productes lligats al merchandatge de la ciutat, temes de dirigit al públic infantil, joguets, articles de papereria, de llibreria, però que tots tindran una línia de molta qualitat i que volen identificar-se molt amb els valors i amb els actius que tenim a la ciutat. El consistori ha adjudicat la gestió de la botiga a l'empresa de productes turístics Afon, que produeix i distribueix productes turístics arreu del món i ja compta amb diverses botigues. El regidor de promoció de la ciutat, Estanis Vayreda, va fer públiques les dades d'ocupació turística durant la presentació de la campanya del pàrquing més cèntric Mercat, conjuntament amb la plaça Mercat i una vintena de comerços del centre de la ciutat. S'ofereixen fins a 4 hores d'aparcament gratuït al pàrquing de la plaça Mercat a tots els clients d'aquests establiments. Es pot fer acumulant vals descompte per compres mínimes de 9 euros a qualsevol dels locals adherits a la iniciativa. Que la gent pugui comprar al centre d'Olot sense preocupar-se pel pàrquing ni el que aquest pugui costar. És el que busca la nova campanya que ha engegat el pàrquing més cèntric Mercat, en col·laboració amb l'Ajuntament d'Olot, els placers de la plaça Mercat, el supermercat Mercadona, Can Manxa i una vintena de comerços del centre de la ciutat. La iniciativa permetrà a tots els clients d'aquests establiments que realitzin compres mínimes de 9 euros obtenir vals de descompte equivalents a una hora de pàrquing gratuïta i que es podran acumular fins a una estada màxima de 4 hores gratuïtes.
A més, per cada dos tiquets de descompte que es descanviïn al pàrquing, es donarà una targeta rasca-rasca amb regal assegurat. Aprofitar el pol d'atracció que tenim del supermercat i el mercat aquí per generar sinergies amb tot el voltant i tot el centre. I que creiem que la gent que quan va a comprar no ha de pagar per aparcar. Llavors, he d'acostumar la gent que quan va a comprar doncs, també demani el tiquet i no es preocupi d'haver de pagar per aparcar. I es tracta d'una campanya que el que intenta és conscienciar a tots els ciutadans d'Olot i de fora que aparcar al centre i gaudir del centre doncs, no només és gaudir d'un comerç de proximitat i de qualitat, sinó sobretot també que poden venir a aparcar gratuïtament. Aquesta és una iniciativa que ja es duia a terme de forma més reduïda i sense l'opció d'acumular tiquets des de l'entrada en funcionament al novembre de la nova plaça Mercat. Des de llavors, el pàrquing ha tingut uns 35.000 usuaris mensuals i un 65% d'aquests utilitzaven els vals de descompte del mercat. I de l'aparcament de la plaça Mercat d'Olot al futur aparcament del municipi d'Argelaguer, perquè el municipi ha aprovat mitjançant una votació popular la construcció d'una nova zona d'aparcaments al casc urbà. Hi cabran 15 vehicles i servirà per completar les obres d'urbanització del nucli antic del municipi. El paviment del nucli antic d'Argelaguer es troba en aquests moments entre la primera i la segona fase d'urbanització i abans de continuar les obres, l'Ajuntament va posar en mans dels seus habitants la decisió de construir un aparcament municipal en substitució del que s'eliminarà annex a l'església del poble. Arrel de les obres de la segona fase del nucli antic d'Argelaguer, a l'església, aquell aparcament que hi ha ara al voltant de l'església, no existirà perquè serà una zona per vianants. Perquè la gent hi passegi, per fer actuacions musicals, perquè els nens juguin, dedicat a les persones. Llavors, al faltar aquest espai, necessitàvem un lloc per inhibir com a mínim els 14 vehicles que normalment, o 15 que hi ha per allà. La votació per aprovar la construcció del nou aparcament va tenir lloc divendres i dissabte passat i hi van participar el 40% dels habitants amb dret a vot. El sí a l'aparcament va guanyar per 107 vots a favor respecte als 33 vots contraris a l'espai, que consideraven innecessària la despesa que comportarà. Així, l'aparcament completarà la segona fase d'urbanització del nucli antic d'Argelaguer. En la primera fase el que es va fer és soterrar tots els serveis i fer una pavimentació provisional de base, no? Només de formigó. I ara, en aquesta segona fase, serà l'envelliment d'aquesta obra. Es pavimentarà amb formigó, però amb àrid volcànic, amb basalt, i polit quedarà. S'estima que les obres d'urbanització del nucli antic d'Argelaguer tindran un cost de 585.000 euros entre la primera i la segona fase, i es creu que les obres acabaran abans de finals d'any. Bassols Energia Comercial subministrarà l'energia elèctrica de l'Ajuntament d'Olot els propers dos anys. L'empresa elèctrica olotina va guanyar el concurs públic per subministrar l'energia dels edificis, instal·lacions i enllumenats públics. Hi havia quatre comercialitzadores candidates a aquesta plaça. Bassols Energia estima que l'import que rebrà durant aquests dos anys serà de gairebé 1.100.000 euros. El sindicat USPAC dels Mossos d'Esquadra denuncia que la comissaria d'Olot fa una pudor insuportable a marihuana perquè en aquests moments guarden les més de 2.000 plantes decomissades durant el mes d'agost. Després d'una pausa els explicarem què reclama aquest sindicat i quins són els efectes que provoquen la custòdia de les plantes als Mossos i als usuaris de les dependències policials. Fins ara. El sindicat USPAC dels Mossos d'Esquadra denuncia que la comissaria de la policia a Olot fa una forta olor de marihuana perquè els seus magatzems custodien més de 2.000 plantes decomissades durant l'estiu. El sindicat demana la instal·lació de contenidors hermètics a l'exterior dels edificis. La comissaria dels Mossos d'Esquadra d'Olot fa una olor insuportable de marihuana. Ho denuncia la Unió Sindical de la Policia Autonòmica de Catalunya, la USPAC, fins al punt que avisa que els agents tenen la sensació d'estar sota la influència de la droga, a més de patir mal de cap i malestar.
Durant el mes d'agost, la comissaria olotina ha decomissat més de 2.000 plantes de marihuana que s'acumulen a l'aparcament interior de l'edifici, algunes des de fa més de 3 setmanes, a l'espera del corresponent judici i l'autorització de la destrucció de les proves. Per aquest motiu es percep la forta olor per tota la comissaria i, segons el sindicat, afecta la imatge del cos de cara als visitants. USPAC reclama que s'instal·lin contenidors o estructures tancades i hermètiques a l'exterior dels edificis, amb garanties de seguretat, per evitar les molèsties als Mossos i usuaris de les dependències policials. Segons el Departament d'Interior, aquests contenidors no resolen el problema, perquè alteren l'assecament de les plantes, fet que determina el nivell d'estupefaent que conté cada una. La Unió Esportiva Olot ha sabut aprofitar les circumstàncies del mercat de fitxatges per fer-se amb els serveis del davanter Alberto Perea, procedent de la segona A i amb experiència a primera divisió. El club olotí facilitarà la sortida del jugador al gener si arriba una oferta de la Lliga Adelante. Mentrestant, intentarà convèncer el jugador perquè s'hi quedi tota la temporada. El jugador manxec Alberto Perea ja es va exercitar ahir a la tarda a l'estadi municipal d'Olot a banda de l'equip i avui espera fer-ho amb la resta de companys. El davanter de 24 anys va jugar la temporada passada a la Unió Esportiva Llagostera. Abans havia jugat 13 partits a primera divisió amb el Rayo Vallecano. Una sèrie de circumstàncies l'han portat a la Unió Esportiva Olot, on pensa desplegar tot el seu potencial i la seva experiència. Hace 2 años estuve en primera y ahora pues, se va en baja de categorías por varias cosas, lesiones, no tener continuidad y nada, si vengo aquí y han confiado en mí es para aportar todo lo que tengo. Ell en principi havia arribat a un acord amb l'Elx en el seu moment, l'Elx per problemes burocràtics i del control financer de la Lliga va tenir molts problemes per inscriure jugadors fins fa 10 dies i bueno, amb aquest impàs doncs, finalment s'ha quedat bueno, una mica penjat, com se sol dir, amb el mercat de segona. Crec que hem estat hàbils i poder aprofitar aquesta opció que et dona el mercat, no? Un jugador professional i aquesta fitxa lliure. Davanter polivalent, Perea pot jugar de mitja punta o d'extrem per les dues bandes. Estos últimos años he estado jugando en la banda, en derecha o izquierda, en ambas, y sí que en alguna ocasión me han metido en media punta en algunos partidos. Estoy cómodo en varios lados. I sí que és veritat que és bueno, d'un perfil molt, molt diferent a Gato, Sergio Ortiz, Ismael, Uri, no? En aquest sentit, i a més entenem que puja molt el nivell ofensiu. Per convèncer el jugador de segona A, el club ha hagut de posar-li facilitats per marxar al mercat d'hivern en cas que li arribi una oferta de la categoria d'on procedeix. Ell realment a partir del 15 de gener, si tingués una oferta de segona A, doncs té moltes facilitats per sortir, no? Però bé, són coses que en aquest moment el club consideràvem que era oportú també posar-li aquestes facilitats, perquè si no hem de ser realistes i és molt, molt difícil que l'Olot pugui accedir a aquest nivell de jugador, no? Llavors, doncs bé, intentarem que d'aquí a sobretot, bueno, tota la primera volta, que coincideix amb aquestes dates amb la primera volta, doncs ell ens ajudi molt, aporti molt i intentar cuidar-lo i tractar-lo el millor possible perquè continuï el club, no? El jugador s'ha estat entrenant i espera sortir a jugar el més aviat possible. Mañana imagino que entrenaré con el grupo y ya según me vea el míster y también las sensaciones que yo me vea, pues a ver si puedo entrar o no puedo entrar, depende del míster. Ara, tant Alberto Perea com el club esperen que la incorporació del jugador ajudi a incrementar l'efectivitat de cara a porteria. A falta de 2 dies per l'inici de les festes d'altura, totes les entitats van ultimant els detalls de les activitats que organitzen. El Centre d'Iniciatives Turístiques ha fet públiques les 7 colles que participaran a la Batalla de les Flors, que enguany se celebrarà dissabte. Durant el vespre es podrà veure desfilar els Barrinxos, la penya blaugrana Almogàvers Garrotxins, els Marxosos de Santa Pau, la penya Embalats de Sant Miquel d'Olot, l'Associació Cultural i Sardanista Flor de Fajol, la carnavalesca d'Olot Garrotxina i la penya carnavalesca Els Titots. Tots ells es concentraran dissabte, una hora abans de l'inici de la batalla al carrer Clusells. Serà a partir de 8:45 del vespre quan començaran a desfilar repetint el recorregut de l'any passat al voltant de la plaça Clarà.
Aquest 2015, Joel Tallant i Joan Soler, de Ràdio Olot, presentaran l'acte. En cas de pluja, hi ha una rectificació. La Batalla de les Flors s'aplaçarà a dilluns, dia 7 de setembre, i no a diumenge, com indica el programa de festes. I mentrestant, l'Esbart Marboleny de les Preses es prepara per començar una nova temporada. El Cercle de Cultura Tradicional tornarà als assajos el proper dimarts 29 de setembre, amb 80 nens i nenes que formen part de la Marboleny. Per aquest motiu, durant tot el mes de setembre, tots els nens i nenes que vulguin s'hi poden apuntar. A més, Marboleny dona l'opció als nous inscrits d'aprovar l'activitat durant tot l'octubre de forma gratuïta. El curs dura fins al juny i apropa el món de la dansa tradicional catalana a nens i nenes d'edats compreses entre els 4 i els 13 anys. Arriba el moment de fer un cop d'ull a l'estat del temps, d'entrada inestable, tot i que anirà millorant a partir de divendres. Avui els ruixats començaran a aparèixer a partir de la segona meitat de la jornada, allargant-se intermitentment fins demà. No es descarta que la pluja pugui ser localment forta a estones i acompanyada de tempesta. Pel que fa a les temperatures, es mantindran més baixes, tant de dia com de nit. De cares a demà, la inestabilitat anirà de més a menys. Aquesta és una previsió que cal seguir al detall. Tot seguit, Roger Soler els amplia tota la previsió a l'espai del temps. Això serà després de repassar les notícies més destacades del dia. Olot ha gaudit d'un 70,5% d'ocupació turística a l'agost, un 8,5% més que l'any passat i un 20% més respecte del 2010. L'augment de l'ocupació s'ha notat a l'atenció al visitant que s'ha fet des de l'oficina de turisme. L'Ajuntament preveu inaugurar durant la Fira de Sant Lluc la nova oficina, que comptarà amb una botiga de productes turístics relacionats amb la ciutat. Una vintena de botigues s'han sumat a la campanya per atraure consumidors fins a la plaça Mercat i al seu entorn, facilitant-los l'aparcament. Per cada compra amb un import mínim de 9 euros es pot demanar un val descompte per una hora d'aparcament gratuït. Els vals es poden acumular fins a un màxim de 4 hores i per cada dos vals es dona a partir d'ara una targeta rasca-rasca amb regal assegurat. Argelaguer ha aprovat a través d'una votació popular la construcció d'una nova zona d'aparcaments amb capacitat per a 15 places al casc urbà del poble. El sí a l'aparcament ha guanyat per un 74% dels 143 habitants que van participar a la consulta. La Unió Esportiva Olot ha sabut aprofitar les circumstàncies del mercat de fitxatges per fer-se amb els serveis del davanter Alberto Perea, procedent de la segona A i amb experiència a primera. El club olotí facilitarà la sortida del jugador al gener si li arriba una oferta de la Lliga Adelante. Mentrestant, intentarà convèncer el jugador perquè ajudi a assolir els objectius de la temporada. Acabem aquí. Com sempre, ja saben que totes les notícies que els hem donat avui les poden trobar a les xarxes socials i al web d'Olot Televisió. En aquestes mateixes plataformes també poden mantenir-se al dia de l'última hora garrotxina. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Molt bon dimecres. Les previsions s'han complert i hem tingut ja aquest temps insegur, inestable, canviant amb aquesta entrada del mes de setembre. Un temps molt incert que, insistim, continuarà els pròxims dies i molt difícil de pronosticar per nosaltres perquè les clarianes s'alternaran amb estones de ruixats, amb estones de cel tapat i també amb estones de sol. Per tant, tindrem una mica de tot els pròxims dies. Variabilitat, inestabilitat seran els denominadors comuns. Observin aquesta fantàstica imatge que ens capta en Jaume Mos des de Lloret de Mar amb aquest art de Sant Martí i amb estones també de clarianes. Reflecteix aquesta essència que els hi hem de transmetre en aquesta primera setmana del mes de setembre. Connectem en un moment en el radar de precipitació del Rain Alarm de dimarts a la tarda, observin aquestes taques mal repartides, mal distribuïdes, anàrquiques, que afectaven Sant Feliu de Pallerols, punts de la Vall de Bianya, també de la Vall d'en Bas, una mica més forta cap a l'Alta Garrotxa, la Mare de Déu del Món. Els ruixats, les tempestes, els xàfecs han de continuar intermitents les pròximes hores. Per què? Doncs perquè ens anirà
aniran creuant diferents fronts, zones d'inestabilitat. Observi les temperatures màximes d'ahir, van baixar allà on els núvols van ser més abundants i on van descarregar els ruixats. 26 graus a Sant Feliu de Pallerols, 27 graus a la Plana d'Olot, van pujar fins als 30 graus a l'est de la comarca Mieres i a Castellfollit de la Roca, on van tenir més estones de sol. El tarannà de les temperatures aniran molt en funció d'on es vagin obrint clarianes i d'on el cel estigui més tapat, per tant, també serà difícil pronosticar els valors termomètrics de cara als pròxims dies. Què és el que està passant? Observem el nivell de les temperatures a 500 hectopascals, a 5.500 metres, com estem en una interacció en una zona de frontera de massa d'aire. Aquests colors vermells que veuen cap al Mediterrani Sud és una massa d'aire càlida que ja s'ha retirat i una massa d'aire més fresca atlàntica que se'ns tira més a sobre de cara demà dijous i nosaltres estarem a la zona d'intersecció entre dues masses d'aire que per definició són fronts, són masses de núvols, zones on es generen les nuvolades i on poden descarregar ruixats i tempestes. Per tant, el mapa de símbols de cara a aquest dijous reflecteix aquesta essència que els estem explicant, jornada insegura de nuvolositat entre variable i abundant, estones de ruixats es poden repetir tant al matí com durant la tarda, a primeres hores n'hi poden haver, poden descarregar de manera irregular a qualsevol punt de la comarca, típica situació que en un lloc plou i a 5 quilòmetres pràcticament no cau ni una gota, una situació molt difícil de concretar, al migdia obertura de clarianes amb nuvolositat variable, boires enganxades a les muntanyes, a la tarda tornaran a créixer nuvolades, tornaran a descarregar ruixats i tempestes que podran ser fortes, podran deixar més de 20 litres o 30 per metre quadrat. Descens de les temperatures i entorn a la serra transversal, els termòmetres es quedaran curts, observin Vall d'en Bas 19 graus de màxima, segons les previsions allà es mantindrà el cel més tapat i per tant la disminució, l'absència de radiació solar impossibilitarà que pugui pujar gaire el termòmetre, 22, 23, 24 graus cap a l'est de la comarca on es poden obrir algunes clarianes i on la mica de radiació d'insolació podrà fer pujar una mica el termòmetre, ambient suau o fresc a la majoria de municipis garrotxins i temperatures nocturnes entre els 14 i els 16 graus. Resta de comarques de Girona, inestabilitat, els ruixats, els xàfecs, les tempestes faran acte de presència a totes les comarques durant el matí, s'aniran reproduint, matí migdia amb petita pausa, tarda amb reactivació de les tronades dels xàfecs, especialment cap a l'interior, la Costa Brava a la tarda, especialment les comarques empordaneses que tenien més al marge d'aquesta inestabilitat, boires enganxades a les muntanyes, mala visibilitat al Pirineu, temperatures a la banda baixa del termòmetre. Les festes d'altura es presenten amb un temps insegur, variable i també incert. Ho haurem d'anar seguint dia rere dia. Una recomanació clara, vagin seguint-nos en els diferents espais del temps d'aquesta casa, també a les xarxes socials, Facebook, Twitter, anirem actualitzant i posant totes les novetats meteorològiques que els models ens vagin desxifrant, però ara mateix els hi podem dir que el temps es presenta insegur i variable. Un ambient assolellat i estable no el tindrem. I més aviat temperatures a la banda frenada del termòmetre, no farà gens de calor els pròxims dies. Divendres el risc de ruixats serà més elevat, especialment a la tarda i especialment a l'oest. Nuvolositat variable a la resta, a la tarda el cel més tapat, dissabte al marge en principi de la pluja. Nuvolositat, matí amb estones de sol amb grans clarianes, tarda s'anirà tapant i diumenge una jornada entre variable i bastant ennuvolada, potser a la tarda algun ruixat a la Vall de Bianya. Sembla que entre dissabte i diumenge podrien pujar un grau, un esglaó, les temperatures, però en qualsevol cas no farà gens de calor aquests pròxims dies. Sortim a l'exterior per veure com de remogut, de regirat i de difícil de pronosticar han tingut el temps. Ahir dimarts es van obrir moltes clarianes, el front es va avançar i va fer més sol, o la sensació va ser més sol, del que es tenia previst a Tossa de Mar, imatge que ens capta l'Imma Vilavella. Després van arribar ruixats, ja hem vist la imatge de Jaume Mos també des de Lloret de Mar, nuvolositat variable, nuvolades d'evolució creixent, núvols alts mitjans, imatge que ens capta en Xavi Pijaume des del Puig de Frou, en aquesta zona entre la comarca de la Selva i el Gironès, a la zona prelitoral, i poden caure ruixats els pròxims dies que s'aniran alternant amb nuvolades i amb clarianes, nuvolositat també, nuvolades que creixien, imatge que ens capta l'Anita Valeri des dels Hostalets d'en Bas. Demà serà una jornada així, repetirem estones al cel tapat, estones als ruixats intermitents i també alguna clariana es pot aparèixer o pot produir-se durant el matí migdia. Per tant, temps, com veuen, molt complicat d'explicar perquè serà molt variable, canviant, incert, insegur els pròxims dies. Tots aquests adjectius podrien definir la situació atmosfèrica de les pròximes jornades. Ho deixem aquí. Gràcies una jornada més per ser-hi i fins demà.